La papallona negra és el darrer llibre de l'escriptor usonenc Antoni Pladevall, que ha volgut incidir en la crisi del món de la pagesia. Ho ha fet a través d'una història amorosa que explica la transformació social del camp des del punt de vista del propietari, amb un relat que li ha valgut el 15è Premi Carlemany de novel·la. A Terres de lloguer jo focalitzava les peripècies d'una família de masovers que, donada la seva vulnerabilitat, davant la crisi econòmica no els quedava altra opció que tocar el dos. I en canvi ara, a la papallona negra, abordo una mica al revés de la moneda, que no vull dir que el resultat sigui més falaguer, però en qualsevol cas focalitzo la peripècia argumental a l'entorn d'una família de propietaris que, com que juguen amb l'avantatge de la propietat, poden plantar cara amb més solvència a la crisi. Recorrent, en aquest cas, al turisme rural. Jo mateix soc fill d'una família de masovers que en el seu dia vam saber què era haver de deixar les terres i haver de deixar els animals quan va ser impossible continuar. I per tant, aquest sentiment de desarrelament és una cosa que jo mateix vaig viure. I aleshores m'imagino que passa una mica el que sol passar sovint, que acabem parlant d'allò que coneixem. La pagesia basada des de sempre en la terra i el bestiar, és a dir, sector primari ras i curt, tal com l'hem conegut fins ara mateix, jo diria que sí. O sigui, cada vegada s'ha procedit més a una industrialització, que a vegades ha generat altres problemes, i finalment a la terciarització, que és el que sembla que acabarà dominant el panorama. Això, juntament amb el fet que hi ha un abandonament massiu des de fa molts anys, o sigui, els masovers hi ha els que encara continuen, diuen que són els últims, i els pagesos propietaris aniran, diguem-ne, defensant el tros perquè ells encara compten amb l'avantatge de la propietat. Però, esclar, no els queda altra opció que fer reconversió econòmica. Gent de pagès li agrada d'anar a ciutat, la gent de ciutat li agrada d'anar a pagès, però jo diria que al capdavall hi ha una distància cultural insalvable. O sigui, penso que no ens acabem de conèixer. Ara mateix amb el turisme rural, si es vol, aquí hi ha una excusa formidable perquè gent de la ciutat conegui el món rural. Però jo diria que una vegada s'han passat aquells dies amb totes les comoditats que avui es demana quan es fa turisme i s'ha pogut, jo què sé, acariciar si convé el morro d'un ase i haver vist les gallines, jo penso que molta gent se'n torna a ciutat sense haver comprès la història de sacrifici i d'esforç que hi ha al darrere. I hi ha una diferència clau entre els dos mons, que és el ritme de vida. A vegades la pressa, la immediatesa, la fugacitat de les que les coses tenen a ciutat col·lideix amb el ritme més pausat, més tranquil de la calma aparent del camp, perquè cada vegada jo diria que la ciutat està imprimint més el seu ritme. Mira, aquesta vegada és un títol que vaig tenir clar de seguida, així com l'altre em va costar més, perquè vaig veure que resumia molt, d'una banda, la peripècia argumental de la parella protagonista, i de l'altra perquè em valia també com a símbol del que jo en dic la bellesa tràgica de la vida, perquè a partir de la relació amorosa de la parella protagonista també a mi m'ha semblat de construir aquesta metàfora sobre la bellesa tràgica de la vida. La papallona negra, la papallona com a insecte pot suggerir bellesa, fragilitat, però alhora transformació. I, esclar, evidentment, negra ja denota un tombant molt concret de la peripècia amorosa. Sempre m'ha interessat molt la literatura del Jesús Moncada, que dissortadament va morir, sobretot pel to elegíac de les seves obres, centrades gairebé totes a Mequinensa, el seu poble natal, però també molt un mallorquí que també se'n va anar, jo crec que abans d'hora, que era Miquel Àngel Riera, que jo ja admirava com a poeta, i que també m'havia fascinat amb novel·les com Els déus inaccessibles o Illa Flaubert, i m'agradava sobretot que també és cosa que presenta el Moncada, pel seu capteniment artesà, d'anar treballant i retreballant la llengua tantes vegades com fa falta, perquè era del parer, Miquel Àngel Riera,
que una obra sempre quedava inacabada, o sigui que s'hi podia tornar i retornar una vegada i una altra. I si he de dir algun autor estranger darrerament, i són noms molt diferents, m'agrada molt, per exemple, un italià com Antonio Tabucchi i un nord-americà com Paul Auster.